Benvinguts al videobloc Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem d'allò que va passar a Cardós, escrit pel Ramon Solsona i publicat per Proa. El títol d'aquesta novel·la ens aboca inequívocament allò que ens explica. Aquesta simplicitat es correspon amb exactitud al caràcter planer del llibre i la facilitat amb què el seu autor ens explica allò que va passar a Cardós durant els anys en què es van construir les grans centrals hidroelèctriques del Pirineu i els laberints de túnels que van connectar entre si els llacs de les conques que els alimentaven. En Ramon Solsona ens ho explica a través, sobretot, de la veu dels protagonistes, construint un mosaic que va encaixant de mica en mica. La història avança a través dels testimonis, de diàlegs, de treballs periodístics i de moments històrics en una mena de recull que fa una periodista dedicada a investigar aquella història al cap dels anys. La singularitat de cada veu queda reflectida en el text i això fa que pugui sentir la manera de pensar i de viure aquells moments per boques dels mateixos protagonistes. La novel·la, a més, té tots els elements que se li demana a una història perquè sigui versemblant i alhora atractiva. Té amors prohibits, assassinats de guàrdies civils, records de maquis incrustat en la memòria col·lectiva i mossens guardians dels bons costums amb secrets amagats que els debiliten. Recordeu que si us ha agradat aquesta ressenya, podeu fer m'agrada al vídeo, el podeu compartir o fins i tot podeu deixar algun comentari. Moltes gràcies.